Us en recordeu quin era l'artista de la planta 6? Que començava per Washington o Warhol. Joan Miró, Antoni Tàpies o Andy Warhol són alguns dels artistes que estan coneixent aquestes nenes. Visiten les plantes d'aquest hotel, cadascuna d'un pintor diferent, per aprendre com és la seva obra. És una de les activitats que organitza l'hotel H10 Art Gallery per celebrar la setmana a vista d'hotel. Hem vist uns quadros que hi havia uns dibuixos que eren dels senyors que estem treballant ara. Hem vist maquetes que hi havia pintors, un ull... I com que la cosa va de terrasses, què millor que barrejar la classe d'art que han rebut amb la creativitat pròpia per convertir-se en artistes per un dia. Rodones amb diferents colors. És una cosa que veiem com natural, no? Que puguin venir i disfrutar els nens d'aquí de Barcelona, que vegin que són espais oberts de la ciutat també, on poden fer realitzar activitats. La Setmana de les Terrasses dels Hotels de Barcelona és una iniciativa per fomentar l'ús d'aquests espais, per apropar-los a la ciutadania i per gaudir d'unes vistes poc comunes de la ciutat. A l'Hotel Pulitzer, per exemple, organitzen sessions de vermuts per tots els públics. Aquest n'és un, fet a mida pels més petits. Poden venir avis amb els seus nets, com parelles, com grups d'amics, com una mica tothom, que tothom es trobi gust. Està molt bé la terrassa aquesta i ens ha agradat molt de moment. M'ha impactat molt tot l'ambient i després crec que està molt ben pensat perquè no dona el sol directe, està molt bé. Hi ha 59 hotels a Barcelona que farceixen d'activitats les seves terrasses durant tota la setmana. Hi ha concerts, espectacles de màgia o cinema, desenes de propostes a l'aire lliure per gaudir d'unes bones vistes de la ciutat.